Bé, en aquest vídeo tutorial anirem a veure quina és la part més important de Keia, que és l'àrea de gestió. Ells en diuen Instructor Zone. En primer lloc anirem a l'adreça que ja sabeu, ens identificarem, o bé amb els codis que us hem facilitat de l'entitat, o amb el compte personal que heu creat vosaltres de prova. Anem a Go, i ens apareixerà aquesta àrea de gestió o Instructor Zone, com posen aquí dalt. També tenim la zona de l'estudiant i altres coses, però nosaltres centrem-nos en aquesta Instructor Zone, que és l'àrea de gestió, repeteixo. Segona cosa important d'aquestes pestanyes, activar Activities. Ara hem obert i ja ho tenim activat. Kuia fa moltes més altres coses. En aquest curs ja vam comentar que ens centraríem únicament en les activitats. Bé, aquí tenim en aquesta part de la pantalla la possibilitat de crear qualsevol de les activitats que ens ofereix Keia, és a dir, des de guerra de barcos, columnes, joc del penjat, ordenar una llista, completar una imatge, caceres del tresor, etc. En els posteriors dies, en les posteriors sessions de treball, ja anirem entrant en cadascuna d'aquestes possibilitats. L'únic que hauríem de fer és clicar sobre Go i aleshores ens apareixia un formulari ja específic de creació d'aquella activitat concreta. Aquí, més avall, tenim la zona ja d'activitats creades. Aquí, específicament per l'escola d'estiu, han creat una carpeta per cadascú de vosaltres i ja aprendrem com endreçar-les. Aquí, anterior juny del 2007, hi ha moltes altres activitats d'exemple, però bàsicament ens hem de quedar amb que aquesta és la zona de gestió de Keia, i que és el centre d'operacions de qualsevol de les activitats que s'hi vulguin crear. Obrirem les activitats ja creades, anteriors al nostre curs, i podem veure una llista ordenada per ordre alfabètic. També ho podríem endreçar per tipus d'activitat, que són aquests logotips de diferents colors. La correspondria, per exemple, al joc del penjat. Els hits, que són el comptador de l'activitat, és a dir, en aquest cas, una classificació d'animals, que és una activitat en anglès, ha tingut 60.000 visites, Déu-n'hi-do. I tenim una casella que la clicaríem per fer qualsevol de les accions que hi ha en aquest desplegable, com pot ser esborrar, moure cap a una altra carpeta, etc. Bé, aquí tenim de cada activitat l'adreça en la que es pot trobar a internet, tenim la possibilitat d'editar, la possibilitat d'enviar per correu electrònic, la possibilitat de copiar-la, en el cas que hi hagi dues activitats similars, podem copiar-la i després modificar només petites coses, la possibilitat d'esborrar-ho, etc. Tornant a clicar a la carpeta, que ara està oberta, la tancarem i ens quedarà tot endreçat. Una mica el que hem d'intentar és que totes les activitats que anem fent quedin endreçades a cadascuna de les carpetes que hem creat per l'ocasió. I això és tot.